La Comissió de Justícia del Parlament de Catalunya va aprovar el passat dijous 17 de febrer la proposta de resolució sobre la creació d'un jutjat mixt de primera instància i instrucció a Móra d'Ebre, presentada pel Partit Socialista i Units per Avançar. Tanmateix, i com bé asseguraven els socialistes a la comissió, la Ribera d'Ebre és l'única comarca de Tarragona que no compta amb un partit judicial propi i, per tant, amb cap jutjat mixt. Aquest fet provoca que els riberencs hagin de desplaçar-se a les poblacions de Gandesa i Falset, provocant, segons els socialistes, un col·lapse d'expedients. Els jutjats que tenim a Falset, que avui en dia depenen mitja comarca de Falset i de Gandesa, actualment els que treballem amb este món judicial veiem que són uns jutjats que estan sobreocupats, sobreexplotats, estan massa saturats. Jo crec que implantar aquest jutjat de primera instància aquí a la comarca, a més de potenciar el que és el sentit de comarca, el que farem serà millorar els serveis d'aquestes dues comarques veïnes. Amb aquesta determinació, el PSC va demanar la creació d'un nou partit judicial territorial de la Ribera d'Ebre i l'obertura d'un jutjat mixt a la seva capital, Móra d'Ebre, en el transcurs de l'any 2022. Pues al final és guanyar també capitalitat. Jo crec que una comarca com aquesta no podia ser que fos l'única de tota la província de Tarragona que no tingués al final un partit judicial propi. És que no s'entenia, no té cap sentit. Hem parlat de les dades, 6.000 habitants la capital, però 22.000 habitants la comarca, 14 municipis. Finalment, la proposta va ser aprovada per 13 vots a favor i 3 abstencions. Ara, i enfront la falta de competències de la Generalitat en l'àmbit, la proposta serà presentada al Ministeri de Justícia i al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya.